Miri, la veritat és que jo no coneixia gaire el doctor Pelayo. Anava amb mi a la facultat de psicologia, però era un tio rarot, mai parlava amb ningú, no tenia gaires amics. La veritat és que suposo que devia tenir els seus motius per fer el que va fer. Després de l'examen final em van dir que va decidir obrir una consulta. Va comprar un pis petit en un àtic enorme, grandiós, una cosa de... I després d'això, doncs em vaig perdre la pista. No sé, no li puc dir res més.